Bon dia, poble. La reflexió d'avui és molt breu, curta i ras, com sempre, i és sobre la reunió que fan aquests dels BRICS a Kazan. D'allà sortirà fer un banc nou, d'allà, no una moneda nova, perquè cada un pagarà amb la seva moneda, cosa que fins ara es havia fet en dòlars, si no els americans et fotien una guerra civil, un cop d'estat, o et mataven el primer ministre, que això la gent no ho diu, perquè en realitat els dolents de la pel·lícula som els occidentals. Som els que hem creat grups terroristes, els que ens hem mantingut, els que els hem donat armes. Si no, que els diguin els de Hamas amb quines armes estan matant. Estan matant amb armes espanyoles també, que això la gent no ho explica. La reflexió és que ens expliquen els mitjans occidentals que els dolents de la pel·lícula no som nosaltres. Quan nosaltres estem fent genocidis, hem robat tota la matèria prima d'arreu del món, el petroli. Ara el petroli s'està acabant als americans. Per què dic això? Perquè quan tothom pugui pagar amb la seva moneda, aquests els BRICS ens faran un favor molt gran. Ens trobaran de sobre el Tito Yanqui, el mafiós yanqui. Recordem que el dòlar és una moneda totalment artificial. Normalment les monedes estan aguantades per l'or que té cada país a casa seva, guardat. Doncs no, el dòlar, des del Nixon de l'any 73-74, si no recordo malament, ells es van separar de l'or, perquè els Estats Units no té l'or que sustenta la seva moneda. Per això dic que el dòlar és artificial. Però el dòlar així està sustentat amb 14 o 15 portaavions, amb 12.000 avions de guerra, en fi. És a dir, que el dòlar estava imposat per la força de les armes i el genocidi. Estem d'acord? Bé, doncs, torno enrere. Aquí a Kazan sortirà que els BRICS, que cada dia són més, es junten per pagar cada un amb la seva moneda. I tothom podrà utilitzar i fer transferències internacionals, no com ara que es havia fer servir el SWIFT, que és americà. La màfia americana. D'acord? Ho dic per què? Perquè fins ara l'anglosaxó ha robat, a part de vides, a part de matèries primes i a part d'imposar el seu primer ministre a cada estat i a cada país, ha robat inclús els diners. Escolta, els diners que tenien els bancs, els russos, per exemple, els hi han robat 300.000 milions de dòlars i els interessos que produeixen aquests diners els fan servir per aguantar la guerra d'Ucraïna. Que això és robar, això no es pot fer. Això és robar. Però bueno, la qüestió. Els BRICS ens faran un favor molt gran, no sabem el favor que ens estan fent, i Rússia és la quarta vegada que ens fan favor. La quarta. No la primera ni la segona, la quarta. Perquè recordem que el 1708 els suecs, que eren els amos d'Europa, que mataven a tothom, ja van rebre Rússia. A la Primera Guerra Mundial van rebre els alemans. A la segona van rebre els alemans. Ara ens estan fent aquest favor. Escolteu, li estan parant els peus a Estats Units una altra vegada. No sóc prorrus, perquè el Putin és un fill de la gran puta. Però econòmicament ens anirà molt bé sortir de la màfia americana, anglosaxona, perquè ens han portat a la ruïna aquests últims 20 anys. La reflexió d'avui és aquesta, d'acord? Visca Catalunya lliure.